A veure, doncs, sisplau, bon vespre, benvinguts, benvingudes. El Fòrum de Debats presenta avui un tema que fins ara no havíem presentat, podríem dir, d'una manera una mica redundant, d'una manera tan completa i transversal. Segur que pot interessar, penso, segur que pot interessar a tothom que tingui una mínima curiositat en aquestes qüestions. A més, volem remarcar que aquesta activitat té com dues parts. Ara m'explico, Té com dues parts. Una, que podríem qualificar potser, encara que això no espanti ningú perquè no es tracta d'això, de més teòrica, però no es pensin que si tan teòrica serà també molt assequible, estic segur. Per tant, doncs, que és la conferència d'avui, amb un títol prou explícit, un títol doncs, que tothom coneix ja, que és el de Plantes, Persones, Cultura i Benestar, una aproximació a l'etnobotànica catalana. I que conferència que anirà a càrrec de Joan Vallès, catedràtic de Botànica de la Universitat de Barcelona i doctor en la matèria, en aquesta matèria. A més, d'entre moltes altres coses, de llicenciat en Filologia Catalana, la qual cosa ja ens dona una pista del seu tarannà i reforça la idea de transversalitat que esmentàvem fa un moment. La segona part d'aquesta activitat, diguem-ne, tindrà lloc el proper 19 de maig. El proper 19 de maig, que és diumenge, aquest diumenge no, el següent, el que més enllà, i consistirà en una visita guiada en aquest cas, al Jardí Botànic de Gombrèn. Sortida que s'efectuarà en autocar des de Vic i en la qual podrem observar moltíssimes plantes en directe, dur a terme un conjunt d'activitats que s'hi relacionen i dinar allà mateix. Això ho dic ara al principi perquè al final hi ha vegades que hi ha gent que, o perquè té pressa o que sigui, i ha de marxar perquè ho sàpiguen. I també ho dic perquè encara queden places disponibles per a aquesta sortida, per la gent potencialment interessada. I, per tant, animem a tothom qui vulgui a inscriure's per aquesta sortida a Viatges Serrat, d'aquí Vic, Viatges Serrat, tan aviat com puguin, perquè el nombre de places és limitat. Trobeu més informació, si voleu, sobre aquesta qüestió, si volen, sobre aquesta qüestió, en aquests flyers, en aquests fullets que hi ha aquí a l'entrada, o bé al nostre web, el web del Fòrum de Debats. Tornant a l'acte d'avui, agraeixo l'esforç que ha fet el professor Vallès, el tenim aquí a la taula, aquí al mig, per ser a Vic, perquè realment està molt ocupat, i de seguida va acceptar la nostra invitació i ha fet un esforç per poder seguir avui entre nosaltres i segur que ens serà molt profitosa el que ens pugui explicar. De totes maneres, no m'estenc més ara en la seva presentació perquè breument l'efectuarà l'Alba Font, que la tenim aquí a la taula també, allà a la dreta, que és dissenyadora gràfica i que treballa en projectes més artístics i conceptuals que compagina la passió pel disseny amb el seu interès per les ciències naturals i ha participat en projectes que combinen botànica i disseny. Recentment ha guanyat la beca a la creació artística Ciutat de Vic, juntament amb Helena Cànovas, pel seu projecte Espai sense títol. La seva col·laboració, m'agrada i vull ressaltar aquí en públic, ha estat indispensable, diguem-ne, pel seu coneixement del doctor Vallès, per poder realitzar la conferència d'avui. Moltes gràcies, Alba, doncs, i quan vulguis tens la paraula. Gràcies, Joan. Se sent bé? Sí. Vale, doncs, com ha comentat una mica en Joan, jo presentaré en Joan Vallès a la part com més institucional. Ell és llicenciat, per una banda, en farmàcia, en l'especialitat de productes naturals. Ho tinc apuntat a una xuleta perquè és tantes coses que ho havia de tenir apuntat. I per l'altra és llicenciat en Filologia Catalana. També és doctor en farmàcia, en l'especialitat de botànica i catedràtic de botànica, tot això per la Universitat de Barcelona.
Llavors ha participat al llarg de la seva carrera en més de 200 articles científics i ha publicat 15 llibres com a autor, que es diu ràpid però és feina. I actualment és membre de la secció de Ciències Biològiques de l'Institut d'Estudis Catalans. I aquesta és la part com... és que m'he d'apropar molt. La part com més institucional, però també m'agradaria com destacar la part de per què, o sigui, com vaig conèixer en Joan, i el vaig conèixer quan li vaig demanar ajuda pel meu projecte de final de carrera, que és això que esteu veient aquí, i que ara... sí, també. El que jo volia fer era com tot el valor, o sigui, de la flora que tenim al nostre voltant, saber, o sigui, donar a conèixer aquest valor i posar-lo, o sigui, com democratitzar-lo. Llavors em vaig posar en contacte amb en Joan i ell em va explicar un terme que jo en aquell moment no coneixia, que és l'etnobotànica, que ell us ho explicarà millor avui, perquè és el que ha vingut a parlar. I un cop em va introduir en el terme de l'etnobotànica, jo vaig decidir, perquè ells, en el Departament de Recerca de la UB tenen un departament en què totes aquestes dades les van emmagatzemant. Llavors vaig creure que eren lo suficientment importants com per donar-los una visibilitat, democratitzar-les i que fos com molt fàcil per la gent consultar-les. No? Ell us explicarà exactament quines dades són, però sobretot hi ha moltes propietats medicinals, temes culinaris, temes de llengua i temes de cultura. I, agrair també en Joan perquè em va ajudar molt, o sigui, em feia classes particulars de botànica. I m'agradaria acabar amb una frase que ell sempre m'explicava i em deia, de l'etnobotànic francès François Coupland, que crec que és bastant, Joan, és bastant icònica, que diu: podem protegir només allò que estimem només el que coneixem i coneixem tan sols allò que fem servir. I ja està. Ja li passo la paraula a en Joan. Et poso la teva presentació, Joan? Sí, poso la teva presentació. Bona nit. Ara us faré una petita introducció i agraïment així assegut, però després, com que jo no suporto pas fer una xerrada llarga aquí, és una cosa estàtica, m'aniré movent. No se sent? Deu ser un defecte d'això, però... És això. I ara se sent? Sí. Bé, dic, us faré primer un agraïment de qui m'ha presentat així assegut, però després em posaré dret i faré la xerrada aquesta, que amb aquest títol que veieu aquí, una mica dret i movent-me, perquè estar quiet no m'agrada. Primer de tot, agraeixo al Fòrum de Debats de Vic que m'hagi convidat a través de l'Alba a venir a predicar, com en dic jo, a venir a predicar aquí. Vic és una ciutat, els ho deia ara a l'Alba i en Joan, que no és pas que em sigui molt familiar, però al qual des de petit hi venia amb el meu pare tenia uns amics que eren d'aquí, etc. I veníem i compràvem pa de pessic, que és una cosa que em feia molta gràcia i que m'ha fet molta gràcia encara tornar-lo a veure, aquell pa de pessic posat així com cilíndric, i que l'Alba encara no n'ha menjat mai, tot s'ha de dir, ens ha confessat que no n'ha menjat mai, però jo sí que en havia menjat molt i ara m'agradarà tornar-ne a tenir, per exemple. Vic és la ciutat on va néixer una persona que he admirat molt i que vaig poder tenir-hi una amistat, que és la Maria Àngels Anglada. Jo soc de Figueres, on va morir la Maria Àngels, però va néixer aquí a Vic i ara m'han portat a veure la casa on va néixer, la qual cosa també m'ha agradat. Per tant, em satisfà de ser Vic, per tant, agraeixo a en Joan i a l'Alba que m'hi hagin fet venir per parlar d'aquestes coses, per parlar-vos de l'etnobotànica. Com ha dit en Joan ara al començament, aquesta activitat té dues fases. Ell ho ha dit d'una altra manera, però jo ho diré ben clar, una d'avorrida avui i una que val la pena el dia 19 de maig, perquè sempre és molt millor anar al camp i veure les coses. Però bé, a mi em toca exposar i a vosaltres us toca sofrir aquesta part avorrida d'avui. Esperem que no ho sigui moltíssim, però bé, hi ha el risc. Però si avui és avorrit, apunteu-vos al dia 19, que segur que no ho serà, perquè veureu les plantes en directe i les utilitats de les plantes en directe. Bé, a veure si això funcionarà. Sí, segurament funcionarà. Se'm sent així ara? Sí. Molt bé. Doncs el que us iré presentant
és aquest tema que veieu aquí, tan llarg, perquè a mi en general sempre m'agrada fer els títols de les coses llargues, els meus col·laboradors sempre ho diuen, sempre t'enrotlles molt bé, doncs ja ho ireu comprovant. Plantes, persones, cultura i benestar. Però és que l'etnobotànica, la botànica és la ciència que estudia les plantes, fins aquí seria senzill, però l'etnobotànica no pot tenir només en compte les plantes, ha de tenir té en compte les plantes i les persones. I té en compte les plantes i les persones i per tant genera cultura a través de la natura. I a més és una cosa bàsica, un pas bàsic per molts elements del benestar humà. Avui dia no menjaríem les plantes domesticades que mengem, avui dia no ens curaríem amb molts medicaments a base de plantes, si no hi hagués hagut abans, aquí i en molts altres llocs del món, molta gent que ha anat utilitzant popularment aquestes plantes i que per tant són els que els hem d'agrair que avui dia puguem tenir aquests elements de benestar. Després veureu que he posat aquí evidentment el meu nom perquè no pot no ser-hi, no puc pas defugir que hi hagi el meu nom, però també hi ha el nom de 3 persones col·laboradores del nostre grup de recerca perquè també en són responsables. De les bestieses que pugui dir només en seré responsable jo, però de les coses bones que hem aconseguit entre tots en som tots responsables, jo també, però elles també, i som un grup petitó, però que procurem treballar bastant i en tot cas la responsabilitat de la feina que anem fent és una mica de tots i per tant em sembla just també fer-hi constar la Iri, la Montse i la Teresa, que són les persones amb qui treballo. I a les nostres institucions, a la Universitat de Barcelona, a l'Institut Botànic de Barcelona, que som els 2 organismes que tenim aquest grup de recerca, i també l'Institut d'Estudis Catalans, que ha fet bastant seva aquesta feina de l'etnobotànica, perquè com veurem, a més d'un vessant científic, també té un vessant del que en diuen la catalanística, és a dir, de l'estudi científic de la llengua i de la literatura catalana, que té també un vessant d'aquests, com veurem. Sempre que començo una xerrada d'aquestes o que començo un curs amb els meus estudiants, els faig la mateixa pregunta que us faig ara a vosaltres. Què hi veieu aquí? Això d'aquí què és? Evidentment, és una pizza, però jo no volia aquesta resposta. És una pizza, sí. Algú podria dir alguna cosa més? És una pizza on sento tomates o tomàquets, on dic tomàquets, rúcula. Sí, però no és encara millor que rúcula, és una mena de rúcula silvestre, que en botànica en diem Diplotaxis tenuifolia, però això no té més importància. La ruca és Eruca vesicària i altres eruques, però són plantes molt breus, però és una rúcula silvestre. Aquí, amb això de ser silvestre, ja afegim alguna cosa que jo volia, però sabeu què volia que em contestéssiu? I que ara direu, aquest paio està totalment torrat i no val la pena que el continuem sentint. Volia que responguéssiu que això d'aquí, és un tresor de naturalesa i cultura. Que no ho hauríeu dit mai? I ara penseu quines coses que em diu, com una pizza pot ser un tresor de naturalesa i cultura? Doncs us ho explicaré. És un tresor de naturalesa i cultura perquè aquesta pizza, després de fotografiar-la, me la vaig menjar a Nàpols quan estava assistint a un congrés d'etnobotànica, però no era pas del congrés, vam anar a sopar uns quants, i el senyor del restaurant ens va proposar la seva carta de pizzas, però després ens va dir, però la millor pizza que tinc és aquesta que ens va dir, perquè és la millor de totes, perquè aquesta només la puc fer jo, perquè només jo sé a on creix aquesta rúcula silvestre, només jo sé que aquestes tomates, que aquí en diríem tomata de ramellet o tomata de penjar, o així, que ells en deien pomerolo di mazzo, això és igual, són les tomates del Vesuvi, les que hem domesticat els napolitans després de moltes generacions, etc. Evidentment, no era només ell que havia domesticat aquestes tomates, evidentment no era només ell que sabia on hi havia aquesta rúcula silvestre, però ell què feia servir? Feia servir el seu saber, un saber que probablement no havia pas après ell, que el seu pare, la seva mare, el seu avi i la seva àvia li havien transmès. És a dir, que ens estava dient que aquesta pizza, aquella pizza, tenia un valor afegit, i el valor afegit és el que és a la vegada tresor de naturalesa i cultura. Espero que ara amb aquesta
explicació, ja no penseu que estic tan boig i penseu que tinc una mica de raó. Això és un tresor de naturalesa i cultura. A part, és una pizza que era bona, certament, però és molt més bona perquè té aquest vessant cultural, aquest afegit cultural, aquest punt de més cultural. I cultural vol dir de temps enrere d'utilització de les plantes per part de les persones, de generacions que han anat provant coses, veient si funcionaven, veient si eren més bones, si eren més dolentes, etc. I s'han quedat amb allò que és millor. I aquest és un llegat que ens donen, que és això, un tresor, que a la vegada és natural i cultural, perquè és plantes, és les plantes que venen de la terra i és cultura, posada des de molt de temps. Semblantment seria aquesta recepta que vaig recollir al barri de Barcelona on visc des que visc a Barcelona, que fa molts anys, que és el barri de Sarrià. En el supermercat, petit supermercat del barri, un senyor va comprar 1 litre de vi negre i 1 quilo de mel, i quan va passar a caixa, en comptes de fer el que fa la gent a caixa, paga i procura marxar ràpid, es va treure unes pinyes de pi bord de la butxaca, les va ensenyar a la caixera, que certament a la caixera li era ben igual que li ensenyés o no aquelles pinyes, no tenia pas cap interès que li ensenyés, però els hi va ensenyar i va dir, veus, ara amb això, quan arribi a casa, amb això que he comprat i aquestes pinyes, em faré un xarop i aquesta tos que tinc se'm curarà i no em caldrà travessar el carrer, perquè just a davant hi havia una farmàcia, és ben cert, travessar el carrer i anar a comprar a la farmàcia. No és pas per estalviar-se els diners de la farmàcia. A la farmàcia hauria pogut trobar un xarop de pinyes d'abet o uns medicaments de síntesi que li anés molt bé per la tos. Però ell es volia curar la tos, però ho volia fer a través d'aquest fet cultural que ell sabia que algú li havia transmès. Després jo li vaig demanar la recepta i va dir que es feia bullir, no sé què, tot això, va estar content que algú s'hi interessés i em va explicar com es feia, molt bé. Però l'interessant és això, és que això també és un tresor de naturalesa i cultura, perquè aquest senyor va poder fer aquest xarop perquè algú li havia ensenyat com fer-lo, a on anar a buscar les pinyes, què més hi havia de posar, etc. Per tant, espero que amb això ja veieu una mica que això del tresor de natura i cultura és cert. Aquesta botànica, etnobotànica mexicana d'origen català, Montserrat Gispert i Cruells, té una frase que ha estat una mica mestra nostra, ens ha ensenyat bastant a treballar amb això, ho hem après a Mèxic però es pot aplicar a qualsevol lloc, i diu que l'etnobotànica és la disciplina que afirma que les plantes són cultura. Les plantes en si mateixes no són cultura, però les plantes tenen un element cultural importantíssim i la Montserrat ho diu. I en un article que van fer a la revista Mètode de la Universitat de València, que ens van demanar de fer un dossier sobre l'etnobotànica, ells, la revista, ho van titular Botànica estimada, és a dir que quan la botànica es fa etnobotànica, quan en la botànica intervenen les persones, i no només per fer investigació, sinó per saber, per tenir saber popular, llavors li diem etnobotànica oficialment, però ells en diuen botànica estimada, és a dir, la botànica de la gent que s'estima les plantes, i com ha dit l'Alba, només es pot estimar allò que es coneix bé i només es coneix bé allò que es fa servir. Què és l'etnobotànica? Ja us ho he dit un xic intuïtivament, però l'etnobotànica, anem un xic més enllà, és a la vegada etnografia i botànica, és a dir, és a la vegada antropologia cultural i botànica, és a la vegada descripció dels grups ètnics que utilitzen les plantes i estudi de les pròpies plantes. És etnografia, aquí la tenim en el pare d'aquesta Montse, que també és responsable d'aquest treball, que era, ara és mort lamentablement, era un dels nostres informants d'algun dels nostres treballs, i ell ens ensenyava com se segava a mà, però no penseu pas que ell segava a mà els seus camps de cap manera. Ell tenia un tractor que segurament dalt poder no cabria en aquesta sala, d'ample sí, però dalt potser no, és a dir, un tractor gros d'aquests tremendos, i ho feia amb tractor, només faltaria. No era un nostàlgic del passat, és que jo només ho faig a mà, no, però ens deia, sense fer-ho a mà no hauríem mai pogut fer-ho amb un tractor. Per tant, hem de recordar com es fan aquestes coses a mà. Aquesta és, per mi, una de les idees bàsiques de l'etnografia aplicada a la botànica. I la botànica són plantes, aquí tenim una didalera, una planta medicinal tremenda que tothom coneix, almenys a muntanya, que és on creix aquesta planta, però després també hi tenim un paisatge. I he triat expressament un paisatge del meu poble, de Figueres, però no perquè fos de Figueres, sinó un paisatge humanitzat. No he volgut posar un paisatge idíl·lic de muntanya sense cap persona, no, perquè és un paisatge fet per les persones, amb jardins a les cases, amb arbres a les carreteres, amb camps cultivats i al final en les muntanyes amb la vegetació natural. Tot això és botànica. És botànica les plantes totalment silvestres i és botànica aquelles plantes que la gent ha tractat d'una manera o d'una altra.
El que es va inventar el mot etnobotànica va ser aquest senyor simpàtic que veieu aquí, el senyor Harshberger, un botànic nord-americà, que va dir per primer cop aquest nom el 1895 i ho va publicar l'any següent. I no us avorriré amb tota aquesta descripció, però m'interessa remarcar que diu que és una parcel·la del saber científic, molt bé, que estudia la posició cultural, veieu? Fixin, parla de botànica, però de seguida ja surt la part cultural, veieu com hi ha natura i cultura, i diu, de les tribus, això és l'únic que podríem esborrar, perquè abans es pensava que l'etnobotànica l'estudiàvem els dels països desenvolupats sobre gent de països no desenvolupats, però avui dia, sense que això no dic que s'equivoqués, perquè en aquell moment era així, però avui dia no es fa etnobotànica de qualsevol civilització industrialitzada o no industrialitzada, diríem que canviaríem tribus per grups humans. Dels grups humans que usen plantes, tot això, un rotllo, però acaba amb activitat productiva actual, és a dir, que l'etnobotànica no és una cosa de nostàlgia del passat, que feliços que érem quan érem més pobres i vivíem de les plantes, no, és aprofitar tot aquest saber, però per aplicar-ho a l'activitat productiva actual i del futur, no només actual sinó del futur. L'etnobotànica forma part del que en diuen la botànica aplicada, les etnociències, juntament amb és una part de l'etnobiologia, i amb la part que estudia els bolets en diem etnomicologia, és una cosa molt és el mateix però amb els bolets, perquè els bolets ja fa temps que no es considera que siguin plantes, tot i que els botànics els continuem estudiant. Té a veure bastant amb etnofarmacologia, és a dir, amb farmacologia popular, però no només, perquè també hi ha coses que no són de farmacologia, són de plantes alimentàries, ornamentals, per fer vestits, per fer moltíssimes eines, per fer moltíssimes altres coses, i té molt també de ciència ciutadana, això en parlarem més endavant. I us poso aquests llibres, és un llibre de text de botànica econòmica, però m'interessa sobretot aquesta revista, que és una revista del Jardí Botànic de Nova York, que publica molts treballs d'etnobotànica, que té un lema que m'agrada molt, que és dedicada al passat, al present i al futur dels usos de les plantes per les persones. És a dir, no ens instal·lem plàcidament en un passat que pensem idealitzat, no, mirem cap al futur, però mirem cap al futur sense oblidar el que han fet en el passat, que és absolutament bàsic. Us parlaré ara una mica de grans cappares de la botànica, de l'etnobotànica. Un va ser aquest biòleg que era un biòleg explorador que va fer, podríem fer aquelles pel·lícules d'Indiana Jones, les podíem haver fet basats en ell, perquè era realment un explorador que a vegades era el primer home blanc que veien molts grups ètnics no blancs i s'espantaven de veure el blanc, és a dir, que era algú que realment va anar a prospectar en les tribus d'Amèrica, d'indígenes d'Amèrica, en llocs que realment no havien vist mai un home blanc. I era aquest Richard Evans Schultes, professor de universitat, però que primer treballava en una empresa privada, el van enviar a buscar plantes d'on es pogués treure cautxú, però a ell això li va avorrir un xic i va començar a parlar d'altres coses amb la gent del poble, que li expliqués tots els usos que feia de les plantes, i entre altres coses va ser molt especialista en les plantes de los dioses, és aquest llibre que va escriure i que ha sigut traduït a l'espanyol. Era un llibre molt interessant sobre les plantes que provoquen estats alterats de consciència, al·lucinògenes, si voleu dir-ne així. Va fer un estudi molt interessant des d'aquest punt de vista de les plantes. Aquest és un dels grans fundadors de l'etnobotànica moderna. També ho és Claude Lévi-Strauss, que potser el coneixeu perquè se coneixen més la gent de lletres que la gent de ciències. La gent de ciències és poc coneguda, la gent de lletres ho és molt, i aquest senyor era un antropòleg cultural, francès d'origen belga, que va treballar molt també en qüestions d'etnobotànica, i és un altre que hi va fer aportacions molt importants. I aquest seu llibre, El pensament salvatge, que juga amb el nom de pensament, que és la manera de pensar salvatge dels grups ètnics més aviat primitius, i també en pensament, que és el nom d'una planta, i salvatge, que en francès també vol dir silvestre, i per tant juga en planta i en cultura novament. També és un dels grans etnobotànics. També és un gran etnobotànic gent del camp de l'agronomia. Roland Porter, un francès,
que va publicar aquest curs d'etnobotànica que tots hem llegit per aprendre'n coses teòriques i aplicar-les a la pràctica, i sobretot el seu deixeble, Jacques Barrault, mort ja fa un cert temps però massa jove, hauria d'haver viscut més encara, que va ser un botànic agrònom primer, el van enviar als dominis d'ultramar de França a estudiar les plantes d'interès agronòmic, però es va interessar molt més per totes les plantes, no només per les agronòmiques, per tots els usos de les plantes, i ell va dir que l'etnobotànica és una ciència a la cruïlla de les ciències humanes i les ciències socials, novament natura i cultura, i de les ciències naturals i les socials o humanes, i va escriure això: és inútil estudiar les plantes sense estudiar els homes. És a dir, és exagerat, perquè nosaltres també tenim una altra línia de recerca, estudiar els cromosomes de les plantes, i allà no hi intervenen els homes, i és molt interessant també, però en el fons volia dir que el més apassionant d'estudiar les plantes és estudiar la seva relació amb les persones. Què volem amb l'etnobotànica? El que volem és fer un inventari, novament, jo em repeteixo molt sempre, però és lògic repetir-se, un inventari de natura i cultura, és a dir, recollir els usos i els noms de les plantes, amb el qual estàs catalogant les plantes i estàs també catalogant els seus usos i el coneixement que la societat hi té, amb la qual cosa inventariem el patrimoni alhora botànic i etnològic. I per altra banda, si ens quedem aquí, ja hem guanyat la carrera, ja hem tingut hem preservat un patrimoni. Tots estem acostumats a parlar del patrimoni arquitectònic, artístic, no sé què, etc. Però també hi ha un patrimoni intangible i alhora tangible, perquè hi ha les plantes, però intangible, que és el saber sobre les plantes, i això també és patrimoni cultural i patrimoni natural. Si ens quedem aquí ja és molt, però a més també podem suggerir, com ja veurem exemples, plantes útils. És a dir, que la diversitat biològica de plantes silvestres i cultivades interactuant amb la diversitat de grups ètnics ens dona tot un conjunt de coneixements populars, que en podem dir etnobiodiversitat, o en podríem dir conjunt de coneixements populars sobre les plantes, i ja està. I a partir d'aquí això ja és un gran tresor a preservar, però posant-hi la tecnologia, la biotecnologia, la tecnologia alimentària, farmacèutica, etc., de la indústria de vernissos, de la fusta, a partir d'aquí podem posar productes útils en el mercat. Però no és pas la nostra única obsessió, de cap manera, tampoc, i tampoc de cada planta que tingui un ús popular se'n farà un ús en el mercat, no ho pensem pas això de cap manera, perquè penseu que, per exemple, en l'àmbit medicinal, els medicaments de síntesi, segons he preguntat a alguns col·legues de la meva facultat, que jo no soc gens d'aquell àmbit, però els ho he preguntat, de cada 10.000 molècules que sintetitzen, una pot arribar al mercat, més o menys. És a dir, que tampoc hem de pensar que cada planta que la gent la fa servir per A o per B ja donarà un producte útil. No, això no. Però en pot donar. Per exemple, un d'aquests nostres informants que feia servir les castanyes del castanyer d'Índies per la circulació de la sang perifèrica, per no tenir varices i no tenir aquest tipus de cosa, doncs això resulta que és no només per ell, però molta més gent ho fa, i això és la base que en una estadística de ja fa uns anys, però tampoc deu haver canviat tant, aquesta planta va ser la tercera més venuda com a planta medicinal a Alemanya, per exemple, en un medicament, no en forma de castanya, sinó en forma de medicament. Però no s'hauria pogut arribar a aquest medicament sense que aquest senyor no hagués tingut aquestes castanyes a prop. I de fet aquest senyor encara, les castanyes aquestes, ell ja no gosava prendre-les, perquè com que no havia escoltat la seva mare, que sí que les sabia prendre, no sabia bé la dosificació i aleshores no gosava prendre-les, simplement cada any n'anava a buscar una i se la guardava a la butxaca, i això diu que ja li anava bé. Amb tota probabilitat això no li anava bé. Ara bé, això què vol dir? Això vol dir que un cop l'estirem més de la llengua, perquè veiem que altra gent també ho fa això en altres llocs, doncs vol dir que era una part de l'aculturació, de la pèrdua de la cultura genuïna en favor de la cultura industrialitzada, que és evident que l'hem de tenir, la cultura industrialitzada, però és una llàstima que ens hagi pres la nostra cultura genuïna, perquè ell ens va dir finalment que la meva mare deia que això podia fer mal si se'n prenia gaire, i com que jo no em fixava com ho feia, doncs ara no goso fer-ho, ara no goso prendre-la. Però almenys tenia el coneixement encara, que ja és molt. Què volem, doncs, els etnobotànics?
a partir de les persones, treballant amb les persones i mirant quines plantes fan servir, introduir les dades en una base de dades el que ens diguin els informants i a partir d'aquí analitzar els resultats i aleshores els podem divulgar en forma de treballs científics, que ho hem de fer perquè l'acadèmia ens demana de fer això, en forma de treballs científics i gairebé tots en anglès, perquè avui dia l'anglès és com el llatí d'abans, és la llengua franca de la ciència, però també divulgar-ho en forma de publicacions divulgatives, llibres, etc. Divulgar-ho en forma de tallers, en parlarem, i en alguns casos contribuir a posar productes alimentaris, medicinals o d'altra mena en el circuit, en el mercat. Com treballem? Doncs fent el que en diem l'entrevista etnobotànica, el treball de camp en diem entrevista etnobotànica, que no vol pas dir anar amb un qüestionari tancat, vol dir anar parlant amb la gent i anar-los fent treure allò que saben de la seva relació, normalment amb gent gran és el millor perquè és els que encara recorden més, i fent-los treure les plantes que usen, les que usaven, les que ja no usen però encara recorden, per què les feien servir, de quina manera, quins detalls hi havia d'utilització, de cultiu, de no cultiu, etc. Tot això doncs, en el camp o a casa mentre un tria unes mongetes, es clovella unes mongetes, o en un bar per un primer contacte amb unes quantes persones, o en un centre de gent gran, etc. Anar veient la gent i si pot ser que t'ensenyin les plantes i que et parlin de les plantes, sense oblidar-nos d'anar a veure els horts familiars, per exemple, d'anar a veure ecosistemes agrícoles d'arrel popular, que n'hi ha molts i que és interessant, sense oblidar-nos d'anar a veure els mercats. Això torna a ser el mercat de Figueres, és del meu poble també, ja la segona vegada que l'ensenyo, és el mercat de Figueres. Ja sé que aquí a Vic en teniu un de molt important, que demà, com que aquesta nit m'estaré aquí, espero veure abans de marxar, però a Figueres també tenim els dijous i els dissabtes un mercat força interessant. I anant al mercat és molt interessant per veure no només les races domesticades de plantes, sinó també els pagesos de la zona. Sempre hi ha parades més industrials, però parades on hi ha pagesos que cultiven races locals i que és molt interessant i que et poden dir moltes coses, fins i tot plantes silvestres et poden dir moltes coses també d'interès etnobotànic. Aleshores transcrivim les entrevistes i entrem les dades en una base de dades, que és el que l'Alba ha dit que nosaltres fem i que ella va fer com a treball de fi de carrera seu, doncs fer-hi un entorn agradable per la difusió, i transcrivim les entrevistes i les introduïm a la base de dades. Guardem les plantes en un herbari que no s'ha de confondre en un herbolari. Els meus alumnes sempre ho confonen i em diuen, els dic, heu de fer un herbari, em diuen, hem de fer un herbolari. Dic, fills meus, és molt difícil fer un herbolari perquè fer un herbolari vol dir fer una persona i es pot fer, és clar, ho podríeu fer, però no, el que ara heu de fer és fer un herbari. I l'herbari és un conjunt de plantes seques o a vegades de mostres que no són plantes seques sinó s'assequen però no és una planta que es pugui premsar, i aleshores bé, en els nostres dos herbaris de Barcelona, de l'Institut Botànic i de la Universitat, podem guardar els testimonis. És molt important guardar els testimonis perquè se sàpiga de quina planta es tracta realment, perquè ja hi ha plantes de noms inequívocs. El romaní, que en altres llocs del català en diuen romer o romer, té pocs noms i es pot confondre poc. Però, per exemple, si diem frigola, en frigola ens podríem confondre poc, però ja si diem frigola a Mallorca és una cosa ben diferent de la frigola d'aquí. I un altre nom que en diuen a la frigola en el català occidental, que és timó. Timó, per mi, en empordanès, vol dir una planta totalment diferent que el timó que em diria un senyor de Lleida. I, per tant, hem d'estar segurs de quina planta estan parlant. L'hem de recollir, l'hem de premsar i l'hem de guardar en un herbari. Aleshores fem estudis. No us espanteu perquè siguin amb el títol en anglès. L'anglès no és pas una llengua més important per res que la nostra, que el català, però és la llengua en què encara ens entenem tots els científics i és així. Llavors publiquem aquests articles i aquests articles són exemples que hem anat publicant de llocs de Catalunya, de les Illes Balears, etc., de treballs que en diem etnoflorístics. La flora d'un territori és el conjunt de plantes que hi ha, l'etnoflora és el conjunt de plantes que tenen usos populars, i d'això en diem un treball etnoflorístic o etnobotànic, si voleu també, però per precisar etnoflorístic. Aleshores, els estudis etnoflorístics és això, és catalogar quines plantes hi ha a la comarca X, a la comarca d'Osona, a la comarca de l'Alt Empordà, al municipi d'allà on sigui, etc. I ara us explicaré una mica un d'aquests treballs, l'últim que hem
l'últim que hem publicat fins ara, que és una recerca que van fer a la comarca, amb una part de la comarca del Gironès. I és un model, com molts altres treballs comarcals o subcomarcals que hem anat fent, i ara us n'explicaré alguna cosa. En diem així, coneixement tradicional en una àrea semirural però que està a prop d'una ciutat que és Girona, això és aquesta part del Gironès és a tocar de Girona, per tant a tocar d'una ciutat gran, i vam voler veure si encara es guardava força saber popular o no. I per exemple vam estar entrevistant diverses persones, aquí tenim l'entrevistadora i la informant en aquest cas, que ens van parlar de plantes medicinals com ara aquest oli de pericó, oli d'herba de Sant Joan o oli de cop, que s'utilitza pels cops, com segur que sabeu, en l'àmbit medicinal. Un altre exemple va ser que aquesta gent tenia tot aquest conjunt de plantes per preparar la ratafia. Sabeu què és una ratafia, sí, suposo, majoritàriament un licor de nous verdes i algunes coses més. Aquestes algunes poden ser des de 3-4 plantes més fins a un centenar de plantes, depenent de la recepta que ens puguin donar. Doncs ells preparaven en l'àmbit alimentari una ratafia, però igualment és etnobotànica veure com preparaven aquestes escombres de bruc, per exemple. És a dir, això són escombres de bruc que avui dia, l'altre dia vam ser al Pla de l'Estany, que ara estem fent prospecció al Pla de l'Estany amb una companya, i una senyora ens va ensenyar que havia fet 8 escombres de bruc perquè ja les que tenia se li havien fet velles, etc. És a dir, es continua fent, és una cosa interessant que es continua fent. Quins problemes de salut es tracten amb l'etnobotànica? Doncs en general, d'entrada, majoritàriament problemes no gravíssims com ara qüestions del sistema digestiu, la que més gairebé sempre és del sistema digestiu, tothom pensa en les possibles camamilles, totes les camamilles que hi pugui haver, que hi pensem com a digestiu de seguida amb una camamilla, amb una Maria Lluïsa, amb una menta, amb moltes plantes que fan digerir. Doncs n'hi ha moltes de digestives, és bastant majoritari. També les qüestions respiratòries, aquestes i la pell, aquests tres solen ser els tres que gairebé sempre estan al començament. Qüestions de la pell, per millorar la pell, contra les cremades, contra els cops i treure els blaus, etc. Tot això sol ser bastant important. Les qüestions respiratòries, la tos, això, aquell senyor que feia aquell xarop contra la tos, tantes altres coses, aquestes solen ser molt importants. Però, si en veiem bé algunes, doncs hi ha fins i tot algun tractament de desordres mentals, depressió i altres coses. El sistema cardiovascular, Déu-n'hi-do, també hi ha plantes que la gent es pren pel sistema cardiovascular, per rebaixar la sang, que diu la gent, que vol dir baixar la pressió, i et diuen per rebaixar la sang, això rebaixa molt la sang, per metabolitzar greixos, la gent no ho diu amb aquestes paraules, però nosaltres interpretem el que volen dir, i per tant també hi ha algunes plantes importants per tractament de coses ja més rellevants, diguéssim, i fins i tot hi ha gent que diu que algunes coses van bé contra alguns càncers, contra alguns tumors, etc. No és pas majoritari. El majoritari és aquests tres que us he dit fins ara, en l'àmbit medicinal, però digestiu, respiratori i pell, però n'hi ha molts d'altres d'usos populars de les plantes medicinals. Coneixeu aquesta planta, sense llegir el que diu? Bé, em podríeu dir quanta gent la coneixeu, aquesta planta? Podeu aixecar la mà els que coneixeu el sabuc o sabuc? Oh, caram, Déu-n'hi-do, bastants. Oh, però n'hi ha alguns que no, N'hi ha alguns que no. Com li dieu aquí? Sabuc, sabuc? Suquer? Suguer. Nosaltres a l'Empordà solem dir sabuc amb una B entremig, però el nom més oficial i més així estès probablement és saüc o sauquer, i a partir de sauquer, suquer, suguer, etc. És una planta interessant. Aquesta i la frigola són les dues plantes reines de l'etnobotànica, no només catalana, sinó mediterrània en general. És molt utilitzada aquesta planta. És molt utilitzada i utilitzada per tot tipus d'usos. Aquí remarcarem els medicinals i els alimentaris, i amb un tipus d'utilització que no és tan senzill com podia semblar. Podríem pensar que això de l'etnobotànica és la gent que sap coses que les plantes fan i que es fan una aigua bullida i es prenen una mica un te, una aigua d'això, o es fan una frega amb un alcohol ben senzill. Però fixeu-vos quin procediment. Les flors de saüc, quan n'és l'època, que ara en comença a ser l'època, normalment era per Sant Joan, però amb el canvi climàtic això s'ha avançat, això és ben evident, però normalment era típica planta de Sant
Sant Joan, d'anar a collir per Sant Joan, però ara per Sant Joan només la podem anar a collir ja a muntanya, tirant amunt. Però fixeu-vos, amb les flors de sauquer, que aquí les tenim amb un cabàs, posem una cassola, tapem la cassola amb un drap que pugui filtrar, posem les flors a sobre i no fem pas una infusió i apliquem calor sobre una cassola de terrissa amb brases no amb foc però molt calenta i això va cremant la planta evidentment però va destil·lant un líquid que la gent en diu esprit de suquer, esprit de sabuc, esprit de flor de sabuc, que és un oli essencial, etc. I és aquest oli essencial i aquest oli essencial és obtingut d'una manera casolana, però fent una cosa que els químics en diuen una destil·lació seca, és a dir, que és un procediment complex, no és un procediment de agafo la planta, me la menjo directe o la bullo com a màxim, no, és un procediment complex, és a dir, que l'etnobotànica no vol dir forçosament una cosa superficial i senzilla, però és molt interessant i aleshores aquest esprit de flor de suquer, més o menys diluït en aigua, a l'estiu pot servir d'aigua fresca per beure refrescant i digestiva per l'altra banda, però també s'utilitza per una mica més concentrat, també diluït amb aigua, per qüestions bronquials, etc. Per menjar, no sé si heu menjat mai brunyols de flor de sabuc, és a dir, agafar tota aquesta inflorescència que veieu aquí, posar-la amb el que vulgueu, amb un líquid, el que sigui, el que feu servir per arrebossar, líquid, farina, etc. i anar-la fregint i menjar-vos-ho. Quants n'heu menjat d'això? Molts també. Oita, això ho sabeu tot, ja podem plegar i fer el col·loqui, no? Potser, perquè ho sabeu tot, sou terribles. Bé, molt bé, doncs bé, això és un menjar i amb els fruits se'n fa confitura. I això no pas des d'ara, en aquell llibre de 1617 ja ens parlaven, ja ens parlaven d'això. És interessant també remarcar coses més enllà de les etnoflores, de les qüestions etnoflorístiques. És ben interessant, per exemple, veure aquesta cosa a mi m'ha apassionat de comprovar-ho. Això és aquella nostra pizza, Tresor de Natura i Cultura, però ara li direm pizza. I en això és una pizza de l'Orient. Si aneu cap al Líban, Síria, etc., hi ha unes pizzas que en diuen manuixer o manuquish, un és singular i l'altre és plural, i la base és molt semblant a la nostra pizza, a sobre hi posen una mena de pasta amb oli i llavors de sèsam, etc., però després ho condimenten amb una planta. I amb quina planta creieu que ho condimenten? Amb una planta que en francès en el Líban li diuen thym, que vol dir frigola, en àrab li diuen za'atar, no sé quina és la traducció exacta, però li diuen thym, que és farigola, però no és farigola, és orenga. Per tant, han triat la mateixa, és una planta que es diu Origanum syriacum, aquesta planta d'aquí es diu Origanum syriacum, la nostra orenga es diu Origanum vulgare. És a dir, que dues cultures que no es coneixien de res van decidir la mateixa planta o l'equivalent de la mateixa planta per condimentar el mateix tipus de menjar. No us sembla fantàstic això? A mi em sembla sensacional, em sembla això que tècnicament ho hem anomenat convergència etnobotànica, però què vol dir? Vol dir que ho tenim els gens, que aprofitem les plantes de la mateixa manera en qualsevol lloc del món, siguem de l'ètnia que siguem. I això per mi és una cosa molt interessant. A part d'això, a partir de l'etnobotànica, moltes plantes arriben a donar medicaments importants, no només aliments, sinó també medicaments. Aquí en teniu uns quants, l'aspirina, la colquicina, que va bé per la gota, la amatina, que és per fer vomitar quan convé, la vinblastina, que va bé per alguns càncers, la cafeïna, n'hi ha moltes d'altres, aquí la papaverina, etc. Tot això són 50 medicaments clàssics, no només obtinguts de plantes, també, però obtinguts a partir del saber popular sobre les plantes, i això és el que és interessant. I això continua encara ara i això, l'evidència científica de l'ús tradicional de les plantes serveix fins i tot per facilitar el registre d'especialitats farmacèutiques, si es pot acreditar que han sigut utilitzades durant 30 anys per la mateixa cosa, dels quals 15 almenys a la Unió Europea, facilita el registre de plantes medicinals. Molts treballs parlen d'això, com les plantes medicinals porten els medicaments, i un senyor ha dit que
encara queden per descobrir entre 550 i 23.500, és una forquilla amplíssima, però no entenc com és tan precisa de 550, jo si de cas hauria dit entre 500 i 24.000, però bé, en qualsevol cas ell dedueix que encara queden per descobrir a partir de les plantes i l'etnobotànica tots aquests medicaments. A nosaltres, d'uns treballs que havíem fet sobre la comarca de la Segarra, ens van demanar aquestes plantes, no cal ara que sapiguem quines són, és igual, el te de roca, per exemple, i la ruda, i el propi sabuc. I ens les van demanar gent que treballaven amb malalties produïdes per micobacteris, tuberculosi, lepra, etc., per fer-hi estudis. És a dir, que hi ha laboratoris interessats en fer recerca després de l'etnobotànica i el cas que a mi m'agrada molt explicar és un cas molt recent a partir d'una planta que es diu Artemisia annua, una planta d'origen xinès però que ha arribat fins a Catalunya i existeix. Aquesta senyora simpàtica d'aquí, la senyora Tu Yu, va tenir el Premi Nobel, no qualsevol cosa, el Premi Nobel de Medicina o Fisiologia fa 3 anys, o 4 ara ja, el 2015, perquè a través de la medicina popular, de receptes de la medicina popular, va posar en el mercat un compost que es diu artemisinina, basada en una recepta de 1.600 anys d'antiguitat, una recepta popular, i va veure la manera com es podia fer i va extreure aquesta artemisinina, que avui dia és el medicament d'elecció contra la malària o paludisme, que aquí ja no ens afecta perquè l'hem erradicada, però que no deixa de ser la segona o tercera causa de més morts al món. Doncs fixeu-vos, això ha trobat una cura, un remei, un pal·liatiu important com a mínim, a partir del treball etnobotànic. Després, evidentment, també hi ha el treball dels químics, tothom ha d'anar fent cua per anar treballant. Hi ha el treball dels genètics també, que han de veure a partir de les persones quines plantes són més properes a les altres, quina composició química tenen, etc. i ho han d'anar estudiant. I nosaltres vam contribuir també amb un treball d'aquesta mena i hem trobat aquesta artemisinina en unes quantes plantes més, les que estaven en verd ja es havien trobat, o al revés, o les que estaven en vermell ja es havien trobat, i les noves són les que estan en verd. És a dir, que s'ha de fer treball químic, farmacològic, bromatològic, de ciència dels aliments, etc., després de l'etnobotànica, però l'etnobotànica és la base. Del cànnabis n'heu sentit parlar molt, segur que s'utilitza per moltes coses d'artesania popular, però també per col·locar-se, evidentment, però també tothom que s'ha col·locat amb cànnabis sap que una de les coses que fa el col·locar-se fumant cànnabis és que treu el mal, que treu el dolor, és un antiàlgic. Doncs això s'ha anat aprofitant i s'ha anat depurant l'estudi i cada vegada més es pot utilitzar en més països el cànem com a medicinal, com a antiàlgic, antidolors. Aquí un article que en parla. I ara nosaltres estem començant un projecte molt multidisciplinari en el qual l'etnobotànica que hi aportarem nosaltres també hi entra per treballar en això, en el cànnabis, amb químics, amb farmacèutics, amb altres biòlegs, genètics, etc. En l'àmbit alimentari, el fajol, que és una planta que a mi em fascina, jo tinc arrels familiars a Olot, que m'emparenten de llunyíssim amb la família Vallès d'aquí Vic, que el pare de la Pilarín Vallès, que segur que tots coneixeu, es deia Vallès i Vayreda, i la meva mare es deia Xirau i Vayreda, i hi havia un emparentament a partir de la comarca d'Olot, i com bona persona amb arrels a Olot, m'entusiasma aquesta planta que és el fajol, no el fasol, el fajol o blat negre. El fajol o blat negre és una planta que durant molt de temps era freqüentíssim de menjar-ne al Ripollès, a la Garrotxa, a l'Empordà, etc., que després de la guerra es va convertir en una planta de pobres perquè feia un pa o unes farinetes negres i fosques i era lleig i eren els pagesos que ho prenien i es va convertir en planta de pobre i va estar a punt d'exterminar-se, de perdre's, no exterminar-se la planta, perquè és cultivada, la van portar els àrabs, en castellà es diu trigo sarraceno i en francès sarrasin, perquè la van portar els sarraïns aquí, no? Però no era extingir-se la planta, però extingir-se l'ús popular que havia arrelat molt en aquestes comarques del nord-est. I si no s'ha perdut, i avui dia hi ha xefs de restaurants de la cuina volcànica, de la Garrotxa, de restaurants amb estrelles Michelin que la poden fer servir, si avui dia la fan servir d'una manera deconstruïda i estranya, no menjant la farineta directament, però si també avui es tornen a menjar farinetes de fajol a Olot, si també avui a qualsevol fleca d'Olot venen pans de fajol, això és possible perquè algú no va deixar perdre la memòria de l'ús d'aquesta planta. Això és molt important. Per tant, també això és etnobotànica.
o aquesta planta d'origen americà, que no sé si coneixeu, un girassol petit, que se'n diuen nyàmeres, o trumfes nyames, en castellà se'n diu aguaturmes, en francès topinambur, que ha donat topinamba, que a vegades també la gent li diu topinambes. Això és molt interessant, si no n'heu menjat mai, a veure, us torno a fer aixecar la mà. Podeu aixecar la mà quants n'heu menjat? També molts. Poc us dic pas res de nou. Doncs, poc us dic pas res de nou. I simplificant, és una cosa que sembla una patata i té gust d'escarxofa, és fantàstic. I per què té gust d'escarxofa? Perquè és de la família de les escarxofes. I per què és de la família? I què vol dir? Quina implicació té? Que els diabètics la poden tolerar molt més, perquè la família aquesta de les escarxofes, els sucres no són fets a partir de glucosa ni de fructosa, en fi, tot un rotllo que ara no cal explicar gaire, però és interessant perquè alguns se la poden aprofitar com a fècula que no podrien menjar altres fècules. Doncs això és una planta de mal record. El meu avi, que va estar exiliat al camp d'Argelers de la Marenda, va estar tancat al camp quan va exiliar-se després de la guerra, no les podia veure aquestes plantes, però no perquè les trobés dolentes, sinó perquè li recordava que probablement només havia menjat això durant uns quants mesos i era pràcticament l'únic amb què l'alimentaven i estava en mala situació i li va agafar com mania. Però a França hi ha xefs com aquesta xef que jo adoro, que es diu Helena de Rosa, que l'adoro perquè ha fet un llibre que es diu La cuina de les meves àvies, i no vol dir només les àvies, sinó totes les de la generació de les seves àvies, i és a partir de la cuina de les àvies, és a dir, de l'etnobotànica de la cuina, que elabora molts plats. Té una estrella Michelin, és molt interessant, i ha fet una crema que segurament si el meu avi la tastés li agradaria i diria, caram, això no és allò que ens donaven al camp de concentració, evidentment. Però per què s'ha pogut fer? Perquè s'ha guardat la memòria d'això. També plantes com les cosconilles, hem fet un treball junts amb uns genètics establint l'origen geogràfic de races de cosconilles. Les cosconilles que molta gent menjava abans, doncs aquí hi ha uns italians, uns col·legues italians, que en italià es deu dir terra crepolo, la cosconilla, uns italians que proposen que esdevingui un cultiu, que esdevingui un petit cultiu com per fer de complement en els enciams, i podria ben ser, per què no? Doncs podria ben ser, seria interessantíssim. Doncs, i això és perquè s'ha conservat la memòria popular. I aleshores nosaltres diem, si això es fa amb les cosconilles, per què no es pot fer amb les xicoies? Les xicoies aquí no en tenim, però són una mena de pixallits petits que es fan a la muntanya i que la gent de les comarques de muntanya nostres les menja molt content quan la neu marxa, les primeres fulles més tendres, etc. Doncs bé, això és interessantíssim. Per què no podríem també convertir-ho en un cultiu? I a més, és un aliment funcional. És un aliment funcional perquè és un depuratiu urinari, tots els nostres informants ens ho diuen. I per tant també podem parlar de plantes que popularment són aliments funcionals, com la sopa de frigola. La sopa de frigola la meva àvia me la feia prendre sempre quan jo era petit, quan tenia mal de ventre, no per menjar normal, però el nen té mal de ventre, té diarrea, no sé què, fem una sopa de frigola, que a mi em mortificava perquè no m'agradava la consistència aquella del pa, moll i tot això, però anava bé per això. I per tant la meva àvia, que no tenia educació superior ni del batxillerat, no sabia dir aliment funcional, no sabia dir àcid omega 3 i tot això que ara diuen, però sí que sabia el concepte, tenia el concepte d'aliment funcional popular. O la ratafia de la qual hem parlat, és un licor medicinal, és un licor digestiu, és un licor que regula el cicle menstrual i el fa menys dolorós, és un licor que s'utilitza com a licor perquè és bo, però per moltes coses etnobotàniques també. I aquí hi ha una llista de totes les plantes que hi ha les camamilles, les mentes, etc. La tila és ple de plantes medicinals. Hi ha altres licors que hem recollit amb la Montse, aquesta de la qual us parlava al principi a l'Alt Empordà. Hi ha molts licors que són bons i que la gent els pren perquè són bons, però que també els pren perquè tenen alguna activitat medicinal, normalment aperitiva, tònica, digestiva, etc. És molt interessant també fer etnobotànica històrica per veure la traçabilitat dels usos de les plantes. Ens ve de molt lluny. La gent ara ens diu, sí, el meu avi, però el meu besavi com a màxim, però tampoc podem tirar més lluny. Però vam estudiar l'herbari d'aquest senyor, també d'Olot, Francesc de Bolòs, Francesc Xavier de Bolòs, del segle XVIII, que va fer un herbari fantàstic on hi posava usos i noms populars de les plantes, i hem vist que en moltes obres posteriors hi ha un solapament important, hi ha un encavallament important, és a dir, que recull coses de moltes obres anteriors i que moltes obres posteriors continuen recollint les mateixes plantes, és a dir, que hi ha usos de les plantes a casa nostra que són molt, molt, molt antics.
Anirem començant a acabar, encara no us prometo que acabi de seguida, però aniré començant a acabar parlant-vos un xic de la situació de l'etnobotànica als Països Catalans. Ja n'hem parlat una mica perquè us he ensenyat recerques que hi hem fet, però bé, va començar amb aquest senyor, Pius Foneker, va ser el primer etnobotànic, és el mestre de tots els botànics catalans actuals, un gran organitzador de la botànica, que si no hagués estat defenestrat, empresonat per rebel·lió, ara és moda això de voler empresonar-ne uns altres per rebel·lió, doncs el doctor Font, després de la guerra, va ser empresonat per rebel·lió, condemnat a 8 anys, en va complir 2, i després no va poder tornar a treballar del que era, professor a la universitat, director de l'Institut Botànic, no va poder mai tornar-hi a treballar, però va escriure aquest llibre de plantes medicinals, que és molt interessant, i que conté una recepta de la sopa de ceba interessantíssima, és a dir, no penseu que només és de plantes medicinals, hi ha una recepta de la sopa de ceba fantàstica, i que recull una gran quantitat de noms populars, és un dels primers etnobotànics nostres. Ja ho deia l'any 16, quan era ben jovenet, deia que durant les excursions recullo també noms i usos populars de les plantes. I des de Font fins ara, hem recollit nosaltres i altres que hi han treballat, doncs a partir de 2.600 llargs informants, informació sobre més de 1.500 plantes, que és el que tenim a la nostra base de dades. Això no em pensava pas estendre-m'hi, evidentment, però perquè veieu algunes xifres en alguns territoris que han sigut estudiats, de Catalunya, de les Illes Balears, del País Valencià, d'Andorra, etc. Aquestes dades les hem incorporat, algunes d'elles, a l'Inventari Espanyol dels Coneixements Tradicionals de la Biodiversitat. Això és una cosa que, com que tindreu aquesta presentació penjada a la web, podeu anar en aquesta adreça i aconseguir aquests llibres, que n'han sortit 5 fins ara, en PDF. Això es pot fer gratuïtament i és bastant interessant. Al Banc de Dades de Biodiversitat de Catalunya també hi entrem dades etnobotàniques. Ho hem pogut fer perquè nosaltres treballem força, això sí, ens agrada aquest treball i el fem contents, però ho hem pogut fer gràcies als nostres informants, i aquesta és una de les nostres informants joia o informant estrella, la Georgeta Peirot del Portús, la Catalunya del Nord, a la comarca del Vallespí. És fantàstica, és una persona que ens ha parlat ella sola de gairebé 200 espècies de plantes, 180 i alguna cosa. És un pou de ciència extraordinari. Aquí el teniu amb la Montse, quan la Montse feia la seva tesi doctoral, que li ensenyava les plantes que feia servir. Li ensenyava com de les cireres de Ceret les collia, se les menjava fresques, les confitava amb un vi, amb la meitat del licor aquest que quedava i un vi blanc feia un aperitiu. També utilitzava les cues com a diurètiques i també guardava els pinyols perquè anaven molt bé com a esca per encendre el foc a l'hivern. És a dir, que ho feia tot amb les plantes. És fantàstic. Ho feia i ho fa, perquè ara té 97 anys, però encara continua a estar bé i a fer-ho. O, per exemple, quan feia aquesta amanida de coscoll, que és una planta de muntanya que la gent de la Catalunya Nord, una planta de la família de l'api, que té com un gust d'api però més suau i més fi, i que també recorda el fonoll, que és de la mateixa família, una planta molt interessant que ella consumeix i que li encanta fer-se aquestes amanides, que també diu que són depuratives i que a més li dona identitat, perquè quan parla amb un altre francès que no és català, li diu, ça c'est la salada de català, això és l'amanida dels catalans, això és l'enciam dels catalans, és a dir, que li dona identitat catalana també, perquè és allò com aquell senyor de Nàpols del començament. Només ella, no és només ella, però ella sap perfectament això i els altres francesos no ho saben perquè aquesta planta no la tenen i per tant això li dona identitat també. L'etnobotànica, com us he dit al principi, té a veure també amb la catalanística, amb l'estudi de la llengua catalana, i aquí hi va aportar molt aquest senyor, aquest mestre i botànic importantíssim que es diu Francesc Masclans. És possible que us soni aquest llibre dels noms de les plantes als Països Catalans que va fer, basat en un altre que havia fet l'any 54, que des de 81, l'any 54, en moments molt adversos, havia fet sobre això mateix, sobre els noms de les plantes als països catalans. L'any 54 ja va recollir 6.000 noms catalans per 1.800 espècies de plantes. L'any 81, molts més, 9.000 noms catalans per 3.000 espècies de plantes. I nosaltres hem pogut, amb un equip, no pas una persona sola com Masclans, amb un equip de 6 persones i gent que ens hi ajudava, hem pogut trobar 35.000 noms catalans de plantes per unes 6.500 espècies de plantes, però això incloent totes les de Masclans, agafant el Masclans com a punt de partida, però això ho hem pogut fer
novament perquè treballem i ens hi fem i ens agrada, però ho hem pogut fer perquè Mas Clans havia fet aquesta base. Si ell no hagués fet aquesta base, de cap manera no hauríem pogut, amb 60 anys, sextuplicar de 54 al 2014 n'hi ha 60 anys, de 6.000 a 35.000 és gairebé també sextuplicar el nombre de noms de plantes que s'han recollit. I els hem recollit perquè també pels informants, perquè molta gent ha recollit en les seves publicacions que nosaltres hem estudiat noms de plantes que informants etnobotànics han dit. En tots els treballs es facin o no es facin dels països catalans hi ha un gran nombre de noms de plantes, que és aquesta columna d'aquí. Hem treballat una mica aquest tema i l'hem de treballar més i seria molt interessant categoritzar els noms de plantes. Hi ha plantes que prenen el seu nom d'una altra planta o que prenen el nom de quan es cullen l'herba de Sant Joan o d'alguna cosa que sembla alguna cosa, les arracades de la Mare de Déu, perquè són unes plantes que semblen arracades. No sé què, és dir, les plantes tenen noms deguts a moltes coses i això és una cosa que Mas Clans va estudiar i que és interessant d'estudiar també. A la comarca de l'Alt Empordà, novament, i no perquè és la meva, sinó perquè hem treballat aquest tema amb la Montse, que jo li vaig dirigir aquesta tesi i ho vam treballar junts, tots dos érem d'allà i ara fa poc ho hem presentat i ho hem publicat en el marc de l'Institut d'Estudis Catalans. Ella va trobar més de 1.000 noms per les 500 plantes que li van dir els informants. Hi ha coses interessants, coses de sinonímia en aquesta planta, que a Barcelona li diuen Miramar, entre altres noms, i que hi ha gent que li diu caps blancs. Només a la comarca de l'Alt Empordà, que és ben petita, li diuen 5 noms. I d'un poble a un altre veí canvia el nom de la planta, això és interessant. Al revés, polisèmia, àrnica pot voler dir moltes coses, pot voler dir l'àrnica de la muntanya, que a l'Empordà no la tenim i l'anem a collir a Núria o la comprem a un herbolari, aquesta d'aquí, però també vol dir altres plantes que utilitzem com a àrnica i que la gent del poble els hi diu àrnica. Al tiler hi ha diverses espècies que tenen diversos noms, és a la vegada sinonímia i polisèmia. També podem detectar, fent prospecció etnobotànica, coses curioses com un cas de iaïsme o iodització molt curiós en l'Alt Empordà, que allà no ho fem, això de dir, aquí ho feu a Vic, de dir paia i això. A l'Alt Empordà no és típic de l'Alt Empordà dir això, però en canvi amb un senyor que van preguntar-li, que és originari d'allà, que la seva família, avis, tots ho eren, aquest sí que et deia cascai, és curiós, és dir, lingüísticament també té la seva gràcia això. O, per exemple, trobar que en el cirerer d'Arbós, en alguns municipis fronterers amb la Catalunya del Nord, se li diu llipoter, i en el fruit la llipota, que és un nom molt poc estès, però si busquem la toponímia, a prop de Cervera de la Marenda hi ha el Clot del Llipoter, a Banyuls hi ha el Coll del Llipoter, a Espolla, en el nostre cantó, hi ha la Font del Llipoter, és dir, que ha quedat, és un nom que devia ser més estès perquè ha donat lloc a topònims, però que ha quedat menys estès. Etnobotànica i ciència ciutadana, preguntem a la gent que ens digui què fan de les plantes, però també els hi podem demanar que activament en un web introdueixin coses, i això hem provat en un projecte controlat per altres companys i en què hi hem col·laborat, d'una base de dades per la introducció de saber popular sobre les plantes. Això és fet a través d'un projecte del Ministeri espanyol, però de moment es pot consultar en català i en castellà perquè és la llengua d'Espanya, evidentment, però en català perquè el grup català ens hi hem interessat també que tingui possibilitat d'accés en aquesta llengua, però és molt interessant. Hi ha gent que no cal que li vagis a preguntar, que ell mateix pot introduir, després ho hem de veure què han dit, ens han d'enviar fotos de les plantes per validar-ho, etc. Però també és interessant això que en diuen la ciència ciutadana. I, finalment, el que també hem de fer en etnobotànica, com en tota ciència, els que som pagats per fer avançar algun sector, alguna regió del coneixement, que ens paguen per això, perquè investiguem per fer avançar poc o molt, més aviat poc, però és igual, per fer avançar el coneixement, som pagats per això i per tant hem de rendir comptes, hem de fer treballs acadèmics, però també hem de fer treballs, com hem dit abans, de divulgació, i també és molt important fer aquests treballs de divulgació, perquè tornem al poble allò que ve del poble, i això és absolutament fonamental.
hem publicat bastants llibres. Us ensenyo els nostres, no perquè siguin els millors, sinó perquè us estic parlant jo, evidentment. Hi ha llibres de molts altres col·legues de Catalunya, d'Espanya, de França, de molts altres llocs, que són molt interessants, però us vull portar l'experiència del nostre grup. Aquest nostre company, el Joan Montaner, un farmacèutic i biòleg de Puigcerdà, ha fet una vertadera enciclopèdia de l'etnobotànica de Cerdanya. Ell ha fet 2 tesis doctorals, la de Biologia i Farmàcia, totes 2 sobre l'etnobotànica de Cerdanya, i a més ell ho és de Cerdanya i per tant ho coneix molt bé, i ha publicat de moment 4 llibres a part d'articles, un dels quals ja té la segona edició, és a dir que tenen sortida, és interessant i és una vertadera enciclopèdia de l'etnobotànica de Cerdanya. També fem conferències, cursos, tallers, hem vist que una cosa molt interessant és fer tallers de preparació de ratafia. Per què és molt interessant? Perquè molts joves, això que sigui un licor i no sé què, els fa gràcia i llavors hi venen, i és la manera de captar els joves i de transmetre als joves el que els seus pares no els han transmès, perquè la generació dels pares dels joves d'ara, i ara miro els pares de l'Alba, l'Alba és una jove d'ara, i els pares, ara no us sentiu pas acusats, però sabem molt menys, els d'aquesta generació, que els nostres de pares, que els nostres avis, que els nostres besavis, hem perdut molt, i els nens joves com l'Alba no han recollit, l'Alba ha recollit un interès important per aquest sector, però segur que l'Alba sap molt menys que la seva besàvia i que el seu besavi, o que la seva àvia i el seu avi, fins i tot, de plantes que no sabien ells, perquè en les societats industrialitzades s'ha perdut bastant, per sort, no del tot, i per sort ho anem podent conservar. Doncs què vull dir amb això? Que si atraiem joves perquè això del licor els hi fa gràcia, aquests joves sabran allò que els seus ancestres feien i tindran, els hi haurem tornat aquesta cultura tradicional i popular. I ara sí que ja acabo amb unes perspectives de què volem fer en el futur. Doncs volem prospectar territoris encara no prospectats. Aquí a Osona, a prop d'Osona, estem treballant al Lluçanès, per exemple. Ara estem treballant al Lluçanès i surten coses molt interessants. Volem fer una prospecció, no sé pas quan podrem, a l'Alguer. L'Alguer és el municipi més aïllat de llengua catalana fins ara, és superaïllat allà a l'illa de Sardenya, seria molt interessant. Hi ha unes publicacions d'un senyor que ja és mort sobre noms de les plantes a l'Alguer, que ja són molt interessants, però estaria bé veure els usos també. Després volem analitzar comparativament les dades i comparar-les amb dades d'altres àrees. Volem estudiar coses particulars, els aliments funcionals, altres coses, estudis en el mercat, estudis d'usos populars de bolets, d'animals, que la gent moltes vegades ens diu, perquè a la vegada que ens parla de plantes ens parla d'uns llagardaixos i que també els utilitzaven, els feien un oli de llagardaix, etc. Doncs també és interessant d'estudiar això, sens dubte. Etnobotànica i gastronomia, històrica i, evidentment, continuar a revertir els coneixements a la societat. L'Institut d'Estudis Catalans avui dia suporta un projecte que ja serà en aquest sentit, que a partir de l'any que ve, de la primera part de l'any que ve, començarem a posar la nostra base de dades, que ara és interna del nostre grup, d'accés públic, amb la qual cosa tot allò que haurem recollit dels informants de l'etnobotànica catalana tornarà a la gent catalana, diguéssim, és a dir, es podrà consultar allò que els nostres grans saben sobre la biodiversitat, que és bastant, aquí veieu, això ja ho hem dit abans, la quantitat de dades que hi ha, aquí és la quantitat de reports d'usos, etc. I això, doncs, ho posarem a disposició ben aviat. Finalment agraeixo al Fòrum de Debats de Vic novament que m'hi hagi volgut aquí fer-vos participar tot això, sobretot un gran agraïment als nostres informants, sense ells no faríem res, és a dir, jo sóc autònom per estudiar els cromosomes de les plantes i si me'n surto ho puc fer, però per l'etnobotànica, si no tinc l'informant, si no tinc la persona informant, no puc fer res. Per tant, són tan autors com nosaltres dels nostres treballs i també, evidentment, agraeixo els projectes de recerca que ens han subvencionat i acabo deixant-vos la nostra adreça web per si voleu veure una mica més què fem en aquesta línia de recerca en etnobotànica de la Universitat de Barcelona, de l'Institut Botànic de Barcelona i de l'Institut d'Estudis Catalans. Gràcies de la paciència.
sembla que hem de fer un col·loqui i ara ens ho diran els organitzadors, hem de o podem, vaja. També podem, no estem obligats. No és pas que hem de. Exacte. Podem fer-ho. Alba, no vens aquí? Interessant fer-ho. No vols venir? Alba, va, vinga, va, no faci vergonya. Tanquem-ho, sí. No vas pujar? Va, doncs Té vinga. vergonya, ara plor. I escolta... Per què? Perquè he dit que no menjava espada per si. I això, diu, no podrà anar pel carrer, perquè Vic... Bé, doncs després d'aquesta exposició, no sé, hem dit que aquest acte d'avui tenia com dues parts, Abans, doncs, el doctor Vallès ha parlat que la part d'avui era l'avorrida, Sens dubte. Segons ell. Ja ho heu comprovat. Si la part d'avui és l'avorrida, ja no sé, no m'imagino com serà la segona, perquè, vaja, jo m'he passat molt bé, la veritat, he après moltes coses, i per tant, doncs, vaja, suposo que és una opinió diria compartida per tothom o gairebé tothom dels aquí presents. Per tant, doncs, en aquest cas és l'única cosa que m'atreveixo a corregir-li del que ha dit, això de l'avorriment, que no ha estat gens de la seva xerrada. I dit això, doncs sí que, tal com diu ell, com sabeu la majoria doncs, que ja veniu altres dies aquí al fòrum també, obrim un torn de paraules. Obrim un torn de paraules perquè doncs, cadascú, la gent que vulgui, òbviament, pugui doncs, dir-hi la seva, pugui, no sé, demanar algun aclariment, ampliar alguna cosa, no sé, amb total llibertat. Aquí hi ha, si algú pogués el micro, sisplau, Sí. És aquí. Sí. Perquè sí, no, passarà. Jordi, aquí. La gent que vulgui intervenir, si us plau, que aixequi la mà i així seguiríem un cert ordre. Comencem, digues. Bé, primer dit que això del castanyer d'Índies, posar-se a la butxaca per la circulació, aquesta comarca m'ho ha dit més d'una persona, és una creença extesa. I després volia preguntar, amb la recepta aquella per la respiració, això que la pinya fos Pinus alepensis, concretament això, té alguna raó? A veure, té la raó que... No, penso que té la raó de l'etnobotànica, que l'etnobotànica usa els recursos que un té més a l'abast. Aquest senyor era de Barcelona, de Sarrià, per tant, se'n podia anar a Vallvidrera o se'n podia anar allà i trobaria fàcilment el pi bord, el pi blanc. En canvi, això mateix, a muntanya ho fan en pi negre, en alguns llocs en pi roig, en bavet, etc. Però cadascú ho fa amb el recurs que té a prop. Bueno, això és el que em semblava a mi. Sí, és això, és exactament això. Molt bé. Ha quedat aclarit, doncs, sí? Sí. Molt bé, perfecte. Jordi, aquí hi ha una altra paraula, sisplau. Sí. Hola. Sí. Gràcies. El que li volia demanar, i és sense voler desmereixer el producte ni molt menys, quan ha parlat de la ratafia, i ara últimament han dit que feien tallers per fer ratafia, un familiars llunyà sempre em deien la ratafia és dolenta. No vull desmereixer el producte, però la pregunta seria, el fet de barrejar moltes plantes per fer un producte pot arribar fins i tot de la mateixa manera que la planta pot ser medicinal, el fet de barrejar moltes plantes amb les seves propietats pot arribar a ser tòxica, per tant dolenta fer el producte. Gràcies. Gràcies. No gosaria dir tòxica, sí que potser hi podria haver interaccions entre segons quines plantes que potser s'anul·lessin o es potenciessin, que fessin sinergia. Ara, em costa de pensar que la interacció resulti tòxica. No. Jo penso que més aviat s'ha d'evitar de posar-hi plantes tòxiques, això sí. És dir, com sempre, hem de mirar molt bé què hi posem en els llocs que ens prenem, sigui una ratafia, sigui una altra cosa. Hem de saber molt bé què hi posem. I, és dir, si un surt al bosc i cull les 50 primeres plantes que trobi, és probable que d'aquestes 50 primeres
7 o 8 siguin tòxiques, això és evident, però hem d'anar-hi amb coneixement de causa, i el coneixement de causa quin és? És l'etnobotànica, és les desenes de generacions que han anat passant, que han anat provant i han dit, mira, no, aquestes són les bones, aquestes les hi podem posar, d'altres ja no els hi posem, etc etc. És a dir, jo penso que és més aviat tot a ser l'experiència, i a partir de l'experiència s'ha de procurar ser prudent, primer de tot. Però això, per exemple, sempre ho dic a l'hora d'anar a caçar bolets, per exemple, a buscar bolets. Molta gent va a buscar bolets i no en sap. La gent que en sap no tindrà problema. Tots podem tenir un problema un dia de confondre una cosa, però la gent que en sap no dirà, però la gent que s'intoxica amb bolets, amb plantes i tot això, sol ser gent que no té el saber assimilat i que ha dit, ai, mira, m'han dit que això dels bolets és bons, mira, agafaré aquest. I no, els bolets, amb un meu company de la universitat, professor també catedràtic de botànica, el Xavier Llimona, especialista en bolets, jubilat però encara actiu avui dia, molta gent li preguntava en exposicions de bolets, senyor Llimona, doctor Llimona, Xavier, aquest bolet el puc menjar? I ell, irònic, sempre deia, pot menjar qualsevol bolet, però alguns només els menjarà una vegada. És a dir, i en plantes és el mateix. En plantes és el mateix. I això ho he repetit molt, aquesta dita del Xavier Llimona, l'he fet servir molt. Vigilem el que ingerim, com a alimentari o com a medicinal. Hem d'estar molt segurs que és allò que volem ingerir. Ara, interaccions i toxicitat no ho crec. Perquè la ratafia havia estat molt popular, ara torna a ser molt popular, però jo sempre havia sentit dir, ojo, que els bevedors de ratafia... Sí, però és això que dic... La volem barrejar i la fem tant, i el pell nostre ens diuen, fem ratafia. Però fem-ne, busquem una recepta que tinguem a casa d'un avi, d'un besavi, no sé què, o anem a algun amic que la tingui, però de sempre, és dir, no cal improvisar-la ara, ja hi ha receptes de molts anys enrere, doncs ja està. Sí, suposo, més un petit parèntesi abans de donar la paraula aquí a la demanada, el que diu aquest senyor que popularment sempre que diem, la ratafia havia estat molt de moda, després va desaparèixer gairebé i ara en canvi torna, n'hi ha de molts tipus i els joves en tornen a prendre. I sempre, això popularment aquí a Osona, com a mi sempre ho havia sentit a dir, que és allò típic de l'abús, ús i abús, que l'abús o la borratxera, per dir-ho d'una manera, de ratafia era la pitjor. Això jo ho havia sentit a dir amb la gent gran, i la borratxera de ratafia és la pitjor que hi ha, Per tant, bevedors aquests experts. Tot i que n'has de prendre força perquè té uns 20 graus, no és pas que sigui, no és pas com un conyac, que té 40 o 45 graus com un vodka. Ja, però sempre, no sé, alguna cosa deu tenir, que diem, oi? Perquè popularment, és una cosa que, a veure, jo no puc pas demostrar-ho científicament, però popularment sí que s'havia dit, i la gent que ho deia, alguns hi tenien certa experiència, no sé. Jo he de dir que en bec tant com puc de ratafia o tan sovint com puc, però mai m'hi he entrompat. A veure, és sobre això o...? És que vull dir que amb la ratafia vaig tindre una experiència. Sí. Perquè vaig posar masses de nous verdes i quan la vaig veure quasi bé em va cremar. Bueno, esclar. Per conèixer que només calia posar-ne un parell de nous i deixar-ho molt de temps macerar. Sí. No, perdoneu aquest incís, perquè hem alterat l'ordre de les paraules. Ara sí, té la paraula allà, després aquí més endavant. Jo, la meva pregunta no és per vostè, sinó per la noia que ha fet la presentació al principi. Veus com has de venir aquí? Fantàstic, ja m'agrada com em pregunti a mi. Crec que es diu crec que ve que estudiar amb ella fins i tot, però no et recordo el teu nom. Com podem tindre accés a aquest treball que has fet, si està publicat en un llibre o a internet? És perquè és la base de dades. Sí. No volia, però ho ha aconseguit. No, és perquè és el que la base de dades que ha comentat en Joan, que ells vosaltres ara la poseu en públic, ells la posaran en públic. El que jo vaig fer és fer-la com una visualització de dades interactiva que fos molt, molt, molt accessible i molt fàcil la cerca, que passa que, no sé com ho farà vosaltres,
No ho sé exactament, jo d'això no me'n cuido, d'aquesta part. Clar, la que he fet jo no és pública, el que passa que hi ha una feina de back-end, o sigui, tot el que és la programació dura d'aquesta base de dades estigui revisada i no sé quina part publicareu, i llavors hi ha la part de front-end, que és el que jo vaig fer, que és el disseny de la interfície, la interacció, la interactivitat de les persones, però ojalà, o sigui, és la idea que es pogués fer, però de moment no hi ha pressupost. És una cosa difícil molt interessant, però segurament acabarem fent una cosa molt més senzilla perquè és allò que podem, diguéssim, fer realment. Clar, per temes de diners. Tot i que seria interessant perquè és una manera de democratitzar molt aquest, com ha dit en Joan, de tornar el coneixement al poble i que la gent molt fàcilment el pugui consultar. Jo us ho agrairia bastant que es publiqués. El meu interès per això és sobretot a nivell gràfic i estètic. De fet vam coincidir a l'Escola d'Arts, crec. Sí, és veritat. I se'm feia molt interessant, i si algun moment fos, no sé si per aquí a través del fòrum de debat es pogués fer saber, doncs seria molt interessant. Sí, després, jo ho tinc al meu web, però clar, és com un projecte com personal, però ja... Gràcies. Ramon, sí. Ramon. No, jo només volia demanar, perquè em sembla que en un moment determinat has dit una cosa que se m'ha escapat, i és que he entès que teniu o que hi havia una col·lecció de llibres en PDF que s'estava creant ara i que hi podies tenir accés. Que has dit això, però llavors se m'ha escapat i no sé a on ho he d'anar a buscar, suposant que això hi sigui. Sí, això ho he dit arran de l'Inventario Español de los Conocimientos Tradicionales Relativos a la Biodiversitat, que és un projecte que alguns ministeris d'Agricultura i de Medi Ambient d'Espanya han fet en compliment d'una llei, es diu obligatòriament en compliment d'una llei del patrimoni nacional, del patrimoni natural i la biodiversitat. Aquesta llei obligava a fer inventaris d'aquests coneixements tradicionals, i en això hi hem participat molts grups de tot l'Estat, molts grups d'etnobotànics, i això n'han sortit 5 volums fins ara, i aquests 5 volums es poden obtenir a partir de les webs del Ministeri, ara no sé com es deuen dir, dels Ministeris de Medi Ambient i d'Agricultura, es poden trobar. A la presentació que he fet he posat l'adreça, almenys l'adreça web d'un d'ells, que jo tenia, com que la trobareu, la presentació la penjaran a la xarxa, ho podreu veure allà. No, llavors, una petita cosa que m'ha semblat veure també aquí a la pantalla, que jo noto que hi ha plantes que estan desapareixent molt i que abans jo recordo que tenien un valor important. Jo soc de Lluçanès, concretament, que has dit que esteu estudiant. Jo soc fill d'allà. Hi havia una planta que jo no sé si aquí a la Plana hi és gaire, que era la flor de Centaure. Flor de Centaure, que m'ha semblat que la posàveu aquí. Era una planta que tenia molt valor quan jo era petit, per exemple, i que ara pràcticament no la trobo enlloc, o sigui, no la sé trobar quasi. Suposo que hi ha plantes que deuen estar desapareixent. És una planta de flors liles, no? De flors liles, sí. La flor és lila. Sí, de flors liles, sí, ja veig quina és, sí. No, n'hi ha, no és pas tan rara. Jo penso que n'hi continua havent i molta gent ens en parla, sí. L'herba de Centaure o el Centaure. No. Bé, aquí... Jo volia fer una pregunta simplement que té una intenció més sentimental que una passa científica. A Vic tots sabem que hi ha un carrer que es diu el carrer del Botànic Micó. El Botànic Micó, i l'única cosa que en sé que és purament anecdòtic és que va ser un senyor, un botànic de la segona meitat del segle XVI, que es va doctorar en farmàcia i en medicina, i que sembla ser que va ser famós aquest senyor i que va donar nom en algunes plantes. La pregunta, per tant, seria de les plantes que circulen per aquí, per al nostre territori, si el doctor Vallès en coneix alguna que porti el nom del Botànic Micó, que és un biguetà. Sí, una de molt famosa i que segur que coneixereu tots, que és l'orella d'os. L'orella d'os, en nom científic, es diu Ramonda, el nom de gènere dedicat a un botànic francès que es deia Ramond, i després es diu Ramonda miconi.
dedicada a micó. És a dir, el nom que persisteixi, penso que hi pot haver alguns altres noms sinònims, però el nom que persisteixi és aquest, l'orella d'ós, que és una planta molt utilitzada i apreciada com a medicinal per constipats i coses d'aquestes, lleugerament laxant, etc. És molt utilitzada per molta gent en molts llocs, i sí, Francesc Micó era un metge i botànic molt important d'aquesta zona, i té aquesta Ramon de Miconi, és a dir, l'orella d'ós dedicada. En primer lloc, agraïm profundament aquest avenç que hem fet avui, perquè ha sigut molt ampli i molt de tot. De totes maneres, vull dir, en aquesta comarca n'hi ha moltíssima de planta i hi ha molt interès gairebé per totes. Concretament el que hem començat amb la flor de saüc o de suber és una de les plantes en què s'utilitza gairebé tot, tal com heu dit. I fins i tot té un punt d'al·lucinògena, perquè humilment tinc que dir que he donat cursets d'herbes i que tinc alumnes que diu, em vaig fer tants bunyols de flor de suber que vaig quedar mig atontat. Caram. És curiós, va ser molt curiós. I vaig dir, on n'has fet un abús massa gran, doncs és això. Però abans li farien mal al ventre que no pas, em sembla jo, que no pas... I amb això de la Raimon de Micona, que és a la regió de Sau, cada any hi ha la floridura, ara d'aquí un mes aproximadament, i són unes parets blaves precioses que val la pena de veure-les i de conèixer-la una mica. Sí, n'hi ha molts llocs, a Montserrat n'hi ha... Són llocs bàsics, el Pla de l'Estany, que ara estem estudiant el Roca, la gent la va buscar al Roca Corba, sí, n'hi ha a molts llocs. Normalment són en parets. Sí, normalment són en roques o en parets, rocoses, sí. Sí, fins i tot diuen, coneixem que diuen que és de les que és protegida, o sigui, no s'admet agafar-ne gaire ni traslladar-ne. Sí, és una planta que és relativament abundant, però és una planta, des del punt de vista botànic, és el que en diem una planta endèmica. Endèmica vol dir que només n'hi ha en el Pirineu, en aquest cas, i només hi ha 2 espècies més d'aquest gènere Ramonda que són en els Balcans, Ramonda natàlia i Ramonda cèrvica, i aquestes 3 espècies són molt especials, valgui la redundància, són molt particulars perquè són restes d'una flora del període de l'era terciària, unes restes estranyes d'una flora que les seves plantes més properes per vincles filogenètics són a Sud-àfrica, és a dir, hi ha una gran disjunció entre Sud-àfrica. Coneixeu una planta ornamental que crec que li diuen violeta del cap o alguna cosa així, que fa una flor lila, etc. És de la mateixa família que l'orella d'ós, i de fet ja s'hi assembla un xic si la mireu bé. Doncs aquella és sud-africana i només n'hi ha a Sud-àfrica, i han fet el salt aquest tan gran fins aquí als Pirineus i després fins als Balcans, i per tant és un grup de plantes que s'ha de protegir bastant perquè geogràficament són molt restringides. N'hi ha forces individus, i com que la collita que se'n fa és només a nivell popular i no és molt gran, de moment jo penso que no li fa mal, però sí que s'ha d'anar amb cura amb aquesta planta, perquè biogeogràficament és molt especial. Sí, perquè concretament nosaltres n'hem trasplantat d'un cantó a l'altre i realment no ha viscut. No ha viscut. Molt bé, gràcies. Allà va, Jordi, l'última fila. Sí. Hola, bona nit. Davant de la controvèrsia que genera el consum de paracetamol, ibuprofè i derivats, la pregunta és quina alternativa hi hauria des del punt de vista d'herbes o més natural, tenint en compte que un i altre generen respectivament atacs al cor i temes hepàtics. Lamentablement no us puc respondre perquè tampoc no em sé totes les plantes en tots els usos, però és evident que hi ha segur en la nostra base de dades i en moltes altres bases de dades i en llibres publicats moltes plantes que podrien fer aquesta funció analgèsica, antiinflamatòria, etc. Per exemple, el paracetamol finalment és un producte
molt vinculat amb l'àcid acetilsalicílic, que és l'aspirina, i l'aspirina evidentment podríem prendre el que va ser la base de l'aspirina, l'escorça del salze per un cantó, i la planta que es diu reina dels prats, que és una altra planta que també té àcid salicílic, i a partir d'aquest àcid salicílic s'ha fet l'àcid acetilsalicílic, que és l'aspirina. Ara penso en aquestes com un exemple, però segur que n'hi ha bastantes més, però s'hauria de mirar bé, i sobretot no cal sortir del foc per caure a les brases, és a dir, sí, d'acord, segons quins medicaments de síntesi poden tenir efectes secundaris no desitjats, però molts productes naturals també en poden tenir, és a dir, s'ha de ser molt prudent en això i mirar-ho molt bé, assessorar-se molt bé, posar-se sota control de metges, de farmacèutics que hi entenguin, etc. I no triar per un mateix, això em sembla molt bàsic. Molt bé. Allà? Sí, hola, abans quan ha explicat l'anècdota aquella de l'home que estava allà al supermercat i comprava els ingredients per fer el xarop pelatós, m'ha semblat llegir que posava prendre durant 9 dies. Sí. Clar, jo no sé si aquest home, si no s'hagués pres aquest xarop durant 9 dies, l'igual li hagués marxat igual, no? I arran d'això el que volia preguntar-li és, de tot aquest receptari popular de brevatges i engüents fets en plantes, algú s'ha entretingut a investigar si molts potser no tenen cap base científica i coses que s'han pres durant molt temps per alguna dolència o per qualsevol finalitat terapèutica, doncs igual s'ho han pres durant molt temps i no s'ha servit per res, o de les 4 plantes que duien només una servia i les altres 3 doncs els hi anaven posant però tampoc feia res. Bé, no sé, això. Jo ja us he dit que a part del treball dels etnobotànics després hi ha d'haver els químics, els farmacòlegs, els analistes d'aliments, tots aquests que treballin també amb aquestes plantes. Ara bé, una cosa en la qual no estic d'acord en el que heu dit, però és lògic que ho hàgiu dit perquè fins i tot botànics a vegades els hi he sentit dir, és això de l'evidència científica. D'entrada, l'evidència que trobem als etnobotànics o els etnòlegs, és igual, fent treball de camp, és una evidència tan científica com l'anàlisi química. És a dir, el fet d'entrevistar, si es fa sistemàticament i es fa bé, a la gent i treure'n els usos de les plantes que en fan, això ja és una evidència científica. I no ho dic jo, que soc un apassionat d'això i que m'agrada i no sé què, com us he dit, ho diu la Unió Europea amb una directiva que diu que si una planta ha estat utilitzada per la finalitat medicinal que s'al·lega durant 30 anys com a mínim seguit, si està reconegut que hi ha hagut 30 anys d'ús, dels quals 15 a la Unió Europea, té un registre farmacèutic molt més senzill, és a dir que es poden evitar altres evidències científiques, i dic molt bé altres, perquè aquesta també és una evidència científica. Ara bé, dit això, sí que hi ha moltes plantes que la gent ha anat abandonant i que segur que n'havien fet servir moltes més i que ara no en fan servir. Hi ha moltes plantes, com ara, per exemple, el castanyer d'Índies que hem parlat, l'herba fatgera, que la gent li diu herba fatgera i em direu, això no deu servir, perquè li diu herba fatgera perquè els 3 lòbuls de les fulles la gent diu que són semblants als lòbuls del fetge humà. I per això ja diu, això ha d'anar bé pel fetge, provem-ho. Molt bé, el raonament primer va ser aquest, això va bé pel fetge, provem-ho. Però si al cap de 3 malalts d'utilitzar-ho no els hi anés gens bé, ho haurien deixat. I en canvi va continuar anant bé, i aquesta també ha estat estudiada químicament, una altra evidència científica. Sí, convé tenir-les, aquestes altres evidències científiques. I és clar, aquell senyor del supermercat del meu barri, voleu dir que li hauria passat igual si hagués pres una novena d'allò que no l'hagués pres? És com la mateixa pregunta que us traslladaria. La pregunta és, si aquest senyor té una tos i tot això i es pren un xarop Bisolbon no sé què, que és un xarop per la tos que a mi a vegades em donaven, ens podríem preguntar, s'ha pres 9 dies o 10 o 7 i mig i s'ha curat. Ens podríem preguntar també, potser també li hauria passat si no se l'hagués pres. Esclar, és que podem esperar que tot ens passi, esclar, com allò que diuen el refredat ben curat dura una setmana, mal curat 7 dies, etc. Sí, esclar, però
alguna cosa hi deu fer, segurament, alguna cosa hi deu fer. I aprofito també la pregunta per dir que això dels 9 dies, per què 9? Tant és 9 que 8, que 7, que 10. Però 7 i 9 són 2 números com molt màgics en medicina tradicional des de temps molt reculats. I això de la novena què volia dir? En el fons la novena volia dir allò que us he dit de la prudència. La novena volia dir, prenem 9 dies perquè hi hagi una quantitat suficient de planta a l'organisme, o de principi actiu, però la gent no pensava en aquests termes, de planta a l'organisme, però aturem-nos després i descansem 9 dies perquè no fos que prendre'n massa pogués fer mal. És a dir, és aquesta prudència popular que són les novenes. Això també és interessant. Molt bé. Ja, sisplau. Sí, jo volia preguntar, tota aquesta sabidoria antiga i això està ara mateix en l'essència de gent gran. Les generacions d'ara, el que ens agrada, doncs, anem seguint, però és com una cultura que es perd, no? Què futur té aquesta, en general, si se quedarà una cosa acadèmica o n'hi ha possibilitat de recuperació a nivell popular? I després, clar, el canvi climàtic, vulguis o no, canvia les plantes dels llocs, això també pot influir a l'ús local, no? No sé si m'explico bé. Sí. Bueno, una mica això, i després m'ha faltat el xampat de Saüc o el Saüc. El xampanyet de Saüc també és un altre ús que la gent... Però és un ús, jo diria, una mica més modern, en el sentit de descobert per gent més moderna, que no, els informants tradicionals grans no ens ho diuen, això. No ens ho diuen clarament. Llavors, a veure, hi havia 2 preguntes que ja no recordo, perquè... El futur, en general, el futur sí. A veure, el futur del saber etnobotànic és justament per això que els equips que treballem en etnobotànica treballem com més ràpidament podem per anar xuclant el saber de la gent gran i poder-lo retornar a la gent més jove. Per això us deia al principi de tot, si fem un inventari de noms i usos de plantes en un territori, en un altre, i no en trobem cap aplicació de moment, però és igual, ja hem guanyat la partida perquè hem salvat aquest saber de la pèrdua, de la desaparició. I aleshores el que hem de fer és tornar-lo en forma de publicacions, de conferències, de tallers, de taules rodones i tornar-lo a les generacions més joves. Jo penso que des d'aquest punt de vista sí que és veritat que l'aculturació, que és la pèrdua de la cultura tradicional, és molt important a les nostres societats, però encara podem pescar molt de saber de molta gent i fer-lo, tornar-lo al poble. I després l'altra qüestió que era la del canvi climàtic que canvia coses. Sí, el canvi climàtic hi és i l'hem causat i el continuarem causant. I com deia un botànic que ha fet alguna cosa d'etnobotànica, però que és botànic pur anglès, Haywood, Vernon Haywood, un botànic molt important, un dia ens va explicar en un congrés, jo sempre després ho he anat repetint, que, és clar, si no volem que hi hagi canvi climàtic, si no volem que hi hagi segons quines coses, hem de renunciar a moltes coses, i renunciarem. I ell ens deia, el dia que els indis i els xinesos vulguin tenir tants automòbils com tenim els occidentals, el món s'haurà acabat. Diu, simplement s'haurà acabat. Però llavors què hem de fer? Impedir que els indis i els xinesos en tinguin, si nosaltres en tenim? No, perquè ho hem d'impedir, tots hem de tenir dret a tenir el mateix. Ara, serem capaços de renunciar a tenir 3 automòbils per família o un automòbil per persona o tantes altres coses? Serem capaços? Ja us dic la resposta, no, no en serem. Per tant, això no se solucionarà pas. Ara, llavors, traiem alguna cosa bona del canvi climàtic. És humorístic, però en el fons és veritat. El canvi climàtic, els russos en parlen molt bé, però no els russos, no penseu ara amb el Putin, etc. La gent en parla bé perquè diuen com que s'escalfa podrem cultivar verdures, podrem cultivar vinya que no podíem, és a dir, tindrem moltes coses que abans no teníem. Aquí tindrem desert, d'acord, però ells tindran més coses. Me referia més, clar, tot aquest coneixement és molt local, no? Molt unes plantes per un clima concret. Vulguis o no, si hi ha un canvi de clima, els russos estaran molt contents, però nosaltres també farem una transformació de plantes silvestres i tot això. Clar, aquest coneixement antic
a la mateixa gent de la zona també se perderà, no? O sigui, no se podrà fer. Sí, però penseu que tampoc no es perdrà, el canvi climàtic no farà un canvi radical de la flora i la vegetació, per tant, ara diré, no, aquesta dada no hauria de ser gravada, però posem que el 80% de les plantes no canviaran pas. Potser hi haurà un 10-15% de plantes, hi haurà un canvi, però hi haurà un coixí molt gran que no canviarà pas. Alba, aviam, m'he de preocupar de la teva pregunta. No, et volia demanar si també, a part de les coses com bones de les plantes, també, o sigui, recol·lecteu les dolents, no? La toxicitat, o si són, bueno, si per exemple el que ha dit ell, de que si se n'ha fet un ús i realment no funciona per això, també o com ho... També, sempre recollim, nosaltres tenim els usos catalogats en 3 grans categories simplistes, 4, una és usos medicinals, una altra usos alimentaris, una altra altres usos que no són ni medicinals ni alimentaris, que és un calaix de sastre on n'hi ha moltes, i després una quarta categoria és que en diem accions nocives o tòxiques, i això també els ho fem explicar a la gent i és interessant, i no confongueu aquesta planta amb aquella, o no sé què, o aquest, mira, va utilitzar molt aquesta planta i al final li va fer més mal que bé. Sí, això ho fem, sens dubte. També és una dada important. Passa que a l'hora de presentar és més interessant presentar el que és bonic i interessant, però també està molt bé, sí, de recollir aquestes dades d'aquest tipus, sí. I aquestes que van a parar al calaix de sastre, que són una mica de... Bueno, com allò que de les escombres... Això llavors també ho recolliu i té tanta importància com la resta? Sí, en fem subcategories i plantes per fer-ne plantes tèxtils. Encara molta gent et parla del cànem, del lli, del cotó, del no sé què, que saben i que recorden com se'n feien, o que algú encara en fa espardenyes o llençols, o plantes que serveixen per tenyir, plantes tintorials, és molt interessant també, molta gent ens en parla, o plantes per jugar, les plantes lúdiques, des del joc aquest que tots hem fet quan menjàvem cireres a l'estiu, de fer-nos una arracada amb una cirera. És un joc, direu, quin joc, això, quina gràcia. Sí, és un joc, i gairebé tothom hi ha jugat, i els nens que jo tinc a classe primer de carrera els ho pregunto, i sí, molts no gosen dir-ho, però molts diuen que també ho han fet, sí, és dir, que ho continuen fent. O d'obrir una rosella i veure si és gall, gallina o pollet, o tantes altres coses, també jugar amb les plantes, tot, hi ha molts altres usos, molt interessants. Molt bé. Una altra pregunta? Sí. No, sisplau, el micro, sisplau. Poso sobre la taula el tema de les bruixes i el tema de les trementinaires. Potser no és el moment ara d'obrir aquest debat, però literàriament i pot donar molt de sí. Sí, esclar, però segurament, vist que són les 10 menys 8 minuts, si obrim aquest debat risquem d'estar-hi 2 hores més. A mi, com segurament heu comprovat, que m'agrada bastant xerrar, si em deixen xerrar jo xerro, això a mi m'agrada, però bé, què vull dir? Sí, les plantes abrigades és molt interessant, és un tema, hi ha una antropòloga social catalana extraordinària, ara jubilada però que continua treballant, la Josefina Roma, se n'ha ocupat molt de les coses de la bruixeria a Catalunya, etc. Van fer unes grans exposicions sobre això i ens va demanar una certa col·laboració perquè les assessoréssim de quines eren les plantes de les bruixes i plantes, i sí, algun informant ens n'ha parlat, però no pas per fer estrictament bruixeria, però sí, plantes que poden servir una mica per fastiguejar algú altre que tens a prop i no sé què, o plantes, és un altre cas, però les plantes que la gent sempre ens en parla passant-hi molt de puntetes, les plantes abortives, tothom ens diu, jo havia conegut algú que ho havia fet, mai ningú t'ha dit, lògicament, només faltaria, jo he avortat amb tal planta, no? Però molta gent et diu, sí, sé que alguna casa hi havia hagut qui havia fet, és a dir, hi ha algunes plantes que són una mica com tabú, les de bruixeria, les abortives, algunes altres, però la gent ens n'acaba parlant també, poc o molt. És un tema interessantíssim, però sí que penso que ara si ens hi estenem, això demà hi serem. Però sí, el tema és certament interessant. Molt bé. Hi ha una última pregunta o no? Potser ja n'hem fet masses. Doncs va, una última i... No, sisplau, el micro, última pregunta. És que un ús curiós, segons tinc entès de la ratafia,
és que inicialment era per fer tractes, es deia ratafiat, així sigui, o sigui que quasi bé era com un notari. Sí, no? Però no és un ús de bruixeria, era per celebrar un tracte. O sigui que exacte. Per celebrar un tracte, sí. Seria bo que es tornés a utilitzar en lloc del notari la ratafia. Seria més econòmic, certament. I això que un dels meus avis eren notaris i ara no hauria de dir això al net d'un notari, que han desaparèixer els notaris, però segurament seria més econòmic, sí. I més lúdic, Sí. Molt bé, doncs, a partir d'aquí ja sí que ara tanquem l'acte, la gent que vulgui rebre més informació del fòrum o associar-s'hi poden anar a aquests fulls que hi ha a l'entrada o els tríptics que també troben allà, encara que em faci una mica reiteratiu perquè ja ho he dit al començament de l'acte, la gent interessada en complementar la conferència d'avui amb una visita pràctica al Jardí Botànic de Gombrèn el diumenge 19 de maig encara té temps, encara hi ha places, han d'anar a inscriure's a Viatge Serrat, pot fer demà o a partir de dilluns també poden inscriure's allà, el preu és de tot inclòs, dinar, viatge, activitats, etc. És de 35 euros pels socis i 40 pels no socis. Tot inclòs, dinar, viatges, tot. Per tant, animaríem a la gent a que s'inscrivís en aquesta activitat, perquè creiem que pot ser molt interessant. Jo m'ho he passat molt bé, allà segur que també podrem gaudir molt directament veient en la natura moltes d'aquestes plantes que el doctor Vallès ens ha esmentat avui. I dir-vos també que després d'aquesta sortida, el proper acte del fòrum serà la primera conferència ja, serà el dia 31 de maig, al final, l'últim dia d'aquest mes, una conferència que portarà per títol de la poesia com una forma de vida i que anirà a càrrec de Pons Pons, que és un poeta, professor, escriptor, és menorquí, és bastant conegut, suposo que bastants dels aquí presents el poden conèixer o en poden haver llegit alguna cosa i per tant també dir-vos que tots hi esteu convidats el dia 31 de maig a les 8 del vespre, en aquest cas en aquesta mateixa sala. I dit això, ja sí que només em queda agrair la presència de tothom avui aquí, agrair les gestions i l'amabilitat de l'Alba també perquè per aquest acte hagi estat possible i com és lògic i molt especialment el doctor Joan Vallès per la seva magnífica exposició. Moltes gràcies.